Tot i que no és únicament del mes d'octubre, és típic les excursions d'anar a buscar, collir i fins i tot caçar bolets. Si en trobeu a Badalona, jo no me'l menjaria, a saber què us pot agafar. Així que abans d'agafar qualsevol bolet, us recomano que us informeu bé. És un moment on, si el canvi climàtic no gira, comença a venir el fred i, per tant, deixem de banda les robes estiuenques i donem pas als primers encosticats. A nivell agrícola, és el moment final de la verema, quan tot el raïm ja està al celler, és el moment de celebrar la collita. Per això hi ha tantes fires de cava a diferents indrets, com per exemple Sant Sadurní d'Anoia. També és època d'avellanes, per això trobem diferents mercats o fires dedicades a aquest fruit sec. Per exemple, a l'Alcover, al Baix Camp. A finals de mes tenim la castanyada i és tradicional que es cuinin plats amb moniatos, passa cotxe, amb castanyes i també es poden menjar sols, per exemple amb els tradicionals panellets, que n'hi ha de moltíssims gustos i varietats. Xocolata, pinyons, codony, taronja i cadascú li fica una mica el que vol. Suposo que us agradaria que parléssim una miqueta de la castanyada Tots Sants o Halloween, però això ja ho farem un altre dia. També el dia 4 és Sant Francesc d'Assís, que és el fundador dels franciscans i és qui es diu que va fer el primer pessebre. Per això, durant aquest mes, es celebra la trobada anual de pessebristes de Catalunya i les Balears. I aquest any, per exemple, es celebra el 2 d'octubre a Terrassa i és el 50è aniversari. A més d'això, trobem que és la festa del roser i del remei, i els remeis no només són importants per les persones, sinó també pels animals. Per això trobem diverses fires de bestiar als Pirineus. Recordar també que hi ha un barri a Badalona que rep el nom del remei i, a més, diuen que és el més petit de tots. El 12 d'octubre també és festiu i és el festiu de la Hispanitat. I, entre altres actes, trobem la desfilada de militars i de les cabres i de la cabra davant dels alts càrrecs de l'Estat. I d'alguna manera es commemora l'arribada a Amèrica, que es va fer ja fa moltíssims anys. A finals de mes trobem també Santa Úrsula, a Valls, terra de calçots, terra de castells. I si voleu veure castells, en podeu trobar ara aquests primers dies d'octubre al Tàrraco Arena, l'anual concurs de castells de Tarragona. I si voleu veure una festa major també teniu al final de mes a Sant Narcís. Recordeu també que a Badalona tenim una colla castellera que són els Micacos, que un dia també podríem estar parlant del local que tenen. I recordeu, aquest mes d'octubre, vigileu amb el fred i si mengeu algun bolet, vigileu no us faci un pet. Adéu!